Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí, després de repassar l'actualitat informativa de la jornada, temps per l'entrevista, temps per l'actualitat. Avui, per recordar un aniversari, avui fa 2 anys de l'accident químic a Iqoxe, un accident tràgic que va provocar la mort de 3 persones i ferides a 6 o 7 més persones en aquell moment, un 14 de gener del 2020, que segur que molts tarragonins i tarragonines es conserven a la memòria. Avui, per fer balanç, per valorar com es va gestionar i què ha passat durant aquests 2 anys, hem convidat a una experta en comunicació de risc. Hem convidat a Nani Rodríguez, doctora en comunicació i, com dèiem, experta en temes de comunicació de crisi i de risc. Nani Rodríguez, molt bon dia. Bon dia. 2 anys després, això ens dona ja una perspectiva important. Es van fer molt malament les coses ara fa 2 anys o no tant? A veure, jo diria que es van fer com sempre. És a dir, si mirem en general el que va passar, jo dividiria 3 grans grups o 3 elements que serien l'administració, l'empresa i la societat en general. I respecte a l'administració, penses, bueno, què es va fer bé o què es va fer malament? Doncs es va fer com sempre, una mica laissez-faire, laissez-passer, no? Uh-huh. Vull dir, allò, qui dia passa, any empeny. Ja entenc que hi ha molts interessos en la indústria química, en l'administració, que no podem perdre tot allò de positiu que té la indústria química, que també la té, però l'administració diríem que no ha entrat a fons a allò que dirien els experts en dret a invigilando, és a dir, a controlar o a establir els mecanismes per saber què passa a la indústria química. Per exemple, l'administració, des del moment en què Shell, l'empresa Shell, no va voler comprar la planta que després va ser d'Iqoxe, perquè manifestament i obertament va dir que s'havia de refer tota la planta i no sortia a compte, i algú la va comprar tal qual i la va fer, allò a mi em posa les orelles una mica de punta de dir a veure què passa aquí, no? Mm-hmm. Hauria allò... d'haver alertat a l'administració. Exacte. En aquell moment. Hauria d'haver alertat a l'administració, alertar-la o de dir-li fes alguna cosa, perquè ells mateixos ho reconeixien. Per la banda de l'administració també hi ha una gran mancança amb el tema comunicatiu. Des de, jo diria que el 2005, 2006, que es va fer, 2007 potser, que es va fer la darrera campanya de comunicació respecte al polígon químic a la ciutadania de Tarragona, no s'ha fet res més. No s'ha fet res més perquè el pressupost de l'administració per dedicar-ho a això va caure en picat. Conseqüència de la crisi, pel que sigui, bueno, que retallen sempre, doncs retallen en comunicació. I jo penso que haurien de considerar, crec que potser ara ja ho estan començant a reconsiderar, i això seria un punt positiu de l'administració, que la comunicació és molt més que política d'aparador, és a dir, que també forma part del conjunt de la seguretat a l'invertir en comunicació. I amb això no s'ha invertit. Per part de les químiques, ja no només Iqoxe. Iqoxe tindrà les seves responsabilitats penals, que segur que es derivaran. Ja té prou amb el que té, i jo a més no hi entro perquè no sóc tècnic, no sóc enginyer i no conec quin va ser el mecanisme que va provocar l'accident. Però en el conjunt de les químiques sí que penso que hi ha hagut, com sempre també, un excés de corporativisme. És a dir, les pròpies empreses saben, són conscients, i a mi m'ho diuen, que hi ha químiques que ho fan bé, hi ha químiques que ho fan molt bé, hi ha químiques que ho fan mejorable. Doncs jo no dic que haurien d'aixecar el dit i dir que aquestes ho fan malament, però internament, que per això està l'AIQT, que no només funciona, i això és veritat, no només funciona com una patronal, sinó que és alguna cosa més que una patronal, haurien d'establir mecanismes perquè entre elles diguessin que aquí t'estàs passant. Mm-hmm. Hi ha hagut un excés de corporativisme. Absolutament. Un excés de corporativisme mal entès. De defensa pròpia, d'alguna Exacte. Manera, no? De tancar-se en si mateixos. Això queda a casa, la merda queda a casa, no cal dir res més. Mm-hmm. I això és negatiu per elles, en primer lloc, i perquè a més aquesta setmana hem sapigut coses d'un altre àmbit, de l'Estat, que fan
que tots tinguem molt clar que el fugir de la transparència, el no voler investigar, a la llarga l'única cosa que genera és desconfiança. I amb això passa el mateix. Si no aixeques l'alfombra i veus el que hi ha sota, i tots podem entendre que hi hagi una empresa que potser aquell any no va tan bé com l'altre i que en comptes de pintar els dipòsits, doncs s'espera un any més a pintar els dipòsits. Això ho entenem tots i tots som capaços d'entendre-ho. Però hi ha elements de seguretat que allò no s'entén, que ningú digui res. Vull dir, ahir que em mirava les dades de l'empresa, resulta que per vendre o per tenir o per fabricar, em sembla que són 130 o 140 mil tones d'òxid d'etilè, n'han de fabricar unes quantes més perquè algunes es perden pel camí. Dius, a veure, perdoni, això ens ha de fer pensar que alguna cosa no funciona bé. Si l'administració està tocant l'ARPA pensant, bueno, va, qui dia passa any empeny, les empreses potser podrien fer alguna cosa més i dir com és que hi ha tantes pèrdues. Això també va passar amb el cas de la nafta de Repsol, és a dir, que sortia una nafta d'un lloc, d'un element de producció, i a l'altre lloc on havia d'arribar arribava la meitat, fins que algú va dir, i on va parar aquesta nafta? I resulta que la nafta se n'anava riu avall. Saps? I aquestes coses potser elles mateixes ho haurien de controlar, o l'administració. I ara anem a la societat civil, que és l'altre gran grup, on hi ha una bombolleta, que són els mitjans de comunicació, que dins de la societat, de la resta de veïns, doncs també tenen un paper important. Jo diria que la societat, tampoc m'agradaria dir que s'ha acostumat o que s'ha resignat, però sí que li resulta més còmode mirar cap a una altra banda. Jo recordo que... I els mitjans també? I els mitjans... Dins aquesta bombolla que deies tu? Els mitjans tenen una altra problemàtica. Si la seva principal font d'ingressos o una de les seves principals fonts d'ingressos ve derivada de les indústries químiques, jo entenc que els mitjans tal com estan ara, ja no parlem dels mitjans en paper, de tots en general... Bé, doncs hi ha allò de que tens més cura amb aquelles empreses que... Et posaré un exemple que ho entendrem tots, no cal culpabilitzar ningú, Quan va passar l'atemptat d'Hipercor, doncs ningú diu l'atemptat del Corte Inglés. L'equip de comunicació del Corte Inglés, que és superpoderós i superprofessional, doncs es van mobilitzar per dir, mitjans, aquí no es diu el Corte Inglés, no vinculeu el Corte Inglés a la paraula atemptat, no? I tothom diu Hipercor. I per què tothom diu Hipercor? Doncs perquè el Corte Inglés és un dels principals o el principal inversor en publicitat amb els mitjans a nivell de l'Estat. Doncs aquí passa una mica així. Potser els mitjans podrien fer un paper més de censor, que tampoc és el seu paper, però d'altaveu, de denúncia pública de certes irregularitats que potser no han acabat de complir. I en conjunt, doncs, la societat civil, quan estaves comentant això, creus que ha perdut la confiança, va perdre la confiança amb la química en aquell moment? L'ha recuperat? No hi té confiança, segur. Una convivència d'aquelles, sí, obligada? Sí. Mira, vam fer un estudi a la universitat i preguntàvem a la gent, saps allò, aquells passos que s'han de seguir segons el plaseqta, tancar-se a casa, tancar les finestres, posar la ràdio, molt bé, la gent deia, tancar-me a casa, sí, estic disposada, tancar les finestres també, posar la ràdio, una ràdio amb piles o una ràdio que no et falli si falla la llum, d'acord, tot molt bé, no anar a buscar els nens a l'escola, no, la majoria de gent deia que no, que això no ho complirien, que això no ho farien, per què? Perquè els hi fallava la confiança. És a dir, tot el que pugui fer jo per mi mateix, perfecte, faré cas, no tinc res a perdre. Però confiar la vida dels meus fills amb la resta, no me n'enfio. I això fa temps que ho van fer i això es nota. No hi ha confiança, no hi ha una relació de confiança. Es malfien. Per què? Doncs perquè hi ha tota una suma de, no diré mentides, però de mitges veritats, de coses ocultes, de temes que no es parlen, de situacions una mica estranyes, que dius, jo he sentit olor de clor i aquí ningú ha dit res. I després parles amb una altra empresa i diuen, sí, si és que ahir va haver una fuita a l'empresa del costat. Nosaltres ho vam notar, vam confinar,
i ningú diu res, i ningú, no passa res. Això a mi em fa perdre la confiança, absolutament. Tornant al 14 de gener del 2020, el dia de la tragèdia d'Iqoxe, s'haurien d'haver activat les sirenes? Segur, però... 100%. Aquest va ser el gran error del que va passar a nivell comunicatiu, en aquell moment, per adreçar-se a la població. En aquell moment sí, que dius... A veure, potser hagués passat el mateix que va passar amb l'atemptat d'en Petrol, que llavors no hi havia sirenes, però la gent va fugir desaforada perquè no sabia què passava, no? Es va generar una reacció de pànic i allà que vull, no? Amb l'atemptat d'Iqoxe, probablement hi havia un percentatge alt de la població que no sabia el que volien dir les sirenes, probablement, perquè no s'ha fet comunicació de risc. Ningú ha explicat a la gent què volen dir les sirenes. Tens un veí que ho sap, tens un conegut que diu, et sona que de tant en quant se senten això pels simulacres. Creus que no serveixen en aquest sentit de les proves? Les proves serveixen per Protecció Civil per comprovar que les sirenes funcionen. Funcionen, però no per la població. No, perquè la gent no saben de què va la història. Però bueno, si s'hagués activat les sirenes, jo crec que un percentatge molt alt de la gent hagués sapigut que allò era un accident químic, que ens havíem de confinar a casa. De totes maneres, deixem obrir un parèntesi, perquè el pobre senyor que estava confinat a casa, sentat al sofà de casa seva i li va caure la planxa de tones a sobre, dius, a veure, pobre, ell va fer el que havia de fer i no li va servir absolutament de res, no? Vull dir que tanquem parèntesi. Però que tot el que inverteixis en comunicació de risc, tot el que expliquis a la població, des d'un punt de vista d'utilitat del moment, pot anar bé. Però el que segur que va bé, segur, 100% que va bé, és que generes un diàleg amb la gent i aquest diàleg contribueix a consolidar una relació de confiança. Si ningú t'explica el que fa, si ningú t'explica més que a l'hora de fets consumats que tenim al voltant, doncs d'allò no te n'enfies. S'han de tornar a fer, Nani, simulacres amb població implicada? Perquè això s'havia fet abans de la pandèmia, fa anys n'havia fet algun. Però se'n va fer un només. Mal fet, un només. Un em mal sembla fet. Que només va participar la gent de, no sé si era de Bonavista, d'aquella zona. Sí, de Bonavista a la Canonja. I la gent sortia als balcons per veure els bombers passar, vull dir, en comptes de confinar-se, doncs, sortien a fer fotos. Reformulo la pregunta. A mig i llarg termini, creus que s'haurien de fer simulacres amb la població o a tampoc ver, és una eina que serveixi? Saps què passa? Que em dius sí o no i no et puc dir que sí o que no. Evidentment s'han de fer simulacres a la població. Al Japó, al Perú, se'n fan sempre, no? Amb un cas per terratrèmols, el cas del Perú, i el cas del Japó es fan per tot, no? Vull dir, aquella gent estan preparades absolutament per tot. Ja hi ha una cultura del simulacre. A Tarragona no la tenim, ni a Tarragona, ni a Espanya, ni a molts països d'Europa. No la tenim. I fer un simulacre, si no es fa bé, és a dir, jo crec que s'hauria de començar des de petits. Acostumar a les escoles, a un dimecres de cada mes fem un simulacre d'aiguat, un simulacre d'incendi, un simulacre d'emergència química. Anar introduint als ciutadans, poc a poc, amb una cultura de la prevenció del risc, de conèixer quins riscos tinc per viure on visc i de poc a poc consolidar-lo. No pots arribar i dir, fem un simulacre amb la població. Perquè a Portugal, fa uns anys, potser te parlo de 20 anys, es va fer un simulacre en una zona turística propera a Estarreja, on hi ha el sud d'Oporto, on hi ha un polígon químic, la meitat o la dècima part del que hi ha aquí, però com també tenien productes químics perillosos, van decidir fer-ne un i van fer un simulacre, doncs, bueno, amb població, amb sirenes, amb alarmes, tot. Es va enfonsar el turisme de la zona. La gent va associar simulacre, químic, risc, toxicitat amb aquella zona, amb el nom d'aquella ciutat i va patir una caiguda al sector turístic. Si fem això aquí, sense parar compte, doncs probablement la imatge de Tarragona, que ja no és que sigui massa d'allò, es podria veure afectada. Vull dir que també hem d'anar amb compte amb això, però si s'ha de fer alguna cosa. I una altra cosa que penso, sempre la penso, perquè és que em vaig quedar de pasta de moniato el dia de l'accident, sí. Que tothom diu, a veure, on t'estaves, no? Què vas fer? Vale, doncs jo estava a casa, vaig sentir l'explosió, me vaig adonar que era algo gros, perquè aquella sensació de tremolor, no? Que tens bum, que et tremola la casa, i vaig sortir fora i vaig veure que allà hi havia una explosió i vaig trucar a Protecció Civil. Vaig trucar i se'm posa una senyora i dic, miri, és que he vist que a Tarragona he sentit això i vull saber si el fum és tòxic, si m'haig de confinar o no. I em diu,
Ah, vostè truca de Tarragona. Sí, sí, dic que ho estic veient des de casa, lluny. La veritat, jo he vist que Joan 23, però ho veia. I em diu, i més o menys on calcula que deu ser? Doncs dic, no ho sé, perquè de lluny no es veu, però és la zona de la BASF. Sí. Diu, perdoni, me pot repetir el nom de l'empresa? Vaig pensar, merda de boca, aquesta senyora no sap del que li estic parlant, no? Dic, BASF, diu, no, que me la deletregi. Dic, li estic deletrejant, vale? BASF, vull dir que... El fet de que... Desconeixer, és a dir, aquí hi hauria un problema de desconeixement, no? Que això sí que em sembla que l'administració està posant fil a l'agulla. Que és el tema Plasecta Tarragona-Barcelona, perquè ens entenguin els oients. És a dir, si la coordinació del Pla de Seguretat de les Químiques s'ha de fer des de Tarragona, des de Barcelona. Recordem que inicialment estava a Tarragona, però després es va centralitzar, i quan va passar l'accident d'Icoxe, estava centralitzat a Barcelona, i aquella pobra senyora no sabia del que li parlava. És a dir, una de les coses bàsiques que s'ha de fer és realment recuperar que totes les competències d'alguna manera i la direcció estigui a Tarragona. És que és per això que es va fer l'edifici aquell meravellós del 112 tan mal aprofitat, i és perquè aquí és on tenim la zona de risc. El coneixement de territori és bàsic. Ja només per les químiques, que sempre parlem de les químiques. Algun diria, potser podríem parlar de les nuclears abans que passi res, allò com a prevenció que hauríem de fer en cas de... O què hauria de fer l'administració? Potser valdria la pena de posar la tirita abans de la ferida i curar-nos tots una mica amb salut, perquè déu-n'hi-do. No sé si a la Nani Rodríguez en aquests 2 anys les empreses químiques o l'administració li ha demanat consell com a assessora, com a experta en temes de comunicació. Però és que, pobres... Jo li demano, aprofitant l'entrevista, algun consell, alguna recomanació, què creu que s'hauria de fer? Per l'administració, per les químiques? Per l'administració, per les empreses i fins i tot, si cal, per la població, per la societat civil. A veure, és que a més saps que va ser, pobre, això va ser el 2020. Sí. El 2019, em sembla que va ser l'octubre o el novembre, vaig presentar el pla de comunicació de crisi de l'EQT a l'EQT. Sí. És a dir, el vaig fer i amb en Paco Montoya, que és el responsable de comunicació de l'EQT, doncs havíem assajat i havíem planejat diversos escenaris, diverses compareixences, el que es fa amb un pla de comunicació de crisi, que és un protocol d'actuació per tal de que quan passi alguna cosa sàpiga no oblidar-me temes pel camí, sàpiga què haig de fer per explicar, per comunicar la versió, en aquest cas, de l'EQT. Bé, doncs, des que es va presentar, que només passen coses, eh? Pobre Paco Montoya, sembla que ho tinguéssim planejat, perquè realment és així, és així. De totes maneres, no va poder fer gaire cosa, perquè no era l'EQT, sinó era una de les empreses de l'EQT. I amb aquest corporativisme que dèiem abans... l'EQT no deixa de ser un reino de taifes, amb el millor sentit de la paraula, eh? No, vull dir que cadascú té els seus interessos. Però qui havia de fer el comunicat era l'empresa, no l'EQT, eh? Perquè qui li estaven passant les coses era l'empresa. I el primer comunicat que fa l'empresa amb aquella intervenció del senyor Morlanes... a veure, allò ho he fet servir jo per fer comunicació de crisi, per dir què no hay que hacer, què no hay que decir, cómo no hay que mirar en caso de comunicació de crisi, perquè va ser un absolut desastre. Però 2 anys després n'hem tret alguna lliçó o Nani Rodríguez creu que el comportament de la població, de les administracions i de les empreses tornaria a ser el mateix si tornés a passar un cas tan greu, que esperem que no, evidentment, al polígon petroquímic de Tarragona? Mira, jo crec que tothom és molt conscient que allò va trencar la confiança o la poca confiança que hi havia entre tothom, entre tots els sectors aquests. Jo crec que això ho tenen molt clar, que hi ha un abans i un després. Parlant en termes de credibilitat i confiança respecte als missatges de les químiques, de l'administració, de tothom, dels sindicats, de les associacions de veïns, tothom va estar implicat en un tema en el que ningú es fiava de ningú. Jo crec que això, i que la intenció de recomposar, de refer aquesta confiança, la tenen tant l'administració com la indústria química, com la resta de sectors de la societat. Però jo diria que tot això encara està molt verd o molt en paper mullat. Ara ha sortit, ara Icoxe torna a produir, sí. I tampoc sabem massa encara què ha passat. Jo no sé... A mi em costa de creure que es triguin més de 2 anys en saber què ha passat, em costa. Segurament si parlo amb els meus amics enginyers em diran és que això és molt complicat, tal com va quedar tot, tal qual... Per tant, encara hi ha molta desconfiança? Molta,
entre molt tots els agents implicats, no? Entre tots. Administració, empreses i població. Sí. I del tema d'Icoxe, pròpiament, la gestió de l'empresa i com ho va fer en aquell moment i tot el que ha passat 2 anys després, encara torna a una certa ja normalitat amb els permisos per part de la Generalitat, com ho analitza l'experta? Pues, jo crec que, jo vaig parlar amb algú de Protecció Civil el mateix dia de l'accident, res, perquè em va engegar, perquè em va dir no estic per parlar ara, ja en parlarem, però bueno, ho vaig intentar. L'empresa no va comunicar a Protecció Civil el que hi havia. Protecció Civil no sabia el que hi havia. Jo vaig començar a fer la meva tesi doctoral, que potser era l'any 2005-2006, aprox. Tu podies anar a Protecció Civil i consultar les hipòtesis accidentals que hi havia al polígon químic del Camp de Tarragona. És a dir, quines són les coses que poden passar amb diferents categories, les més lleus i les més greus, perquè l'administració coneixia i posava a disposició d'aquell que volgués conèixer els productes i els riscos de cada una de les empreses. Aquesta informació ara ja no pots arribar-hi, ja no la tens, no te la deixen consultar. Amb la qual cosa, com és que l'empresa no va trucar a Protecció Civil per dir que hi havia? L'empresa, pobres, diuen és que no hi havia ningú per trucar. Com és que Protecció Civil no sabia que hi havia en aquells tancs o en aquelles plantes? Saps? Com pot ser que donguis la llicència a una empresa per fer, per produir productes químics sense tenir absolutament protocolaritzat els components, tot el que hi ha allà, per si passa alguna cosa? T'ho imagina't que surt volant. A veure, parlaven de que si igual que la xapa va impactar en casa d'aquell bon senyor, impacta en un dels dipòsits d'òxid de telè que té la pròpia empresa, doncs hagués sigut 300 vegades pitjor. Vull dir que no podem sempre estar pendents de la Mare de Déu del polígon, com deia el Nadal, perquè ens protegeixi, perquè és que aquí falla una mica tot. Hi ha molta feina a fer. Jo diria que la intenció, potser sí que se n'han donat compte que els polítics que si volen vots hi han de posar el coll amb aquest tema, les empreses que si volen continuar han de millorar, entre elles el conjunt de totes les empreses químiques han de millorar i evitar que hi hagin empreses que no facin les coses bé, i jo crec que la societat també ha de deixar de tocar l'arpa i mirar cap a una altra banda i de dir, què tenim aquí, anem a controlar això. Anem a exigir explicacions, que tampoc, eh? A tall de conclusió, i per acabar, i tenint en compte l'experiència... Perdona, que m'enrotllo molt, però tenint en compte l'experiència de professora de comunicació de risc durant molts anys a la Universitat Rovira i Virgili, el que va passar avui fa 2 anys, Nani, seria de suspens en tema comunicatiu? Absolut. El senyor Morlanes el fa... Li poso un 0 patatero. Un 0 no n'he posat mai, però un 1. Sí. I avui tu creus que aprovaríem? El conjunt, de la societat, de l'administració, les empreses, si ens tornés a passar alguna cosa igual... Home, no, així en general no m'atreveixo a dir-ho. Jo crec que hi han... Podríem aspirar a l'aprovat? Hi han empreses que poden aspirar fins i tot al notable. Empreses. L'administració ho està fent bastant justet, la veritat. Vull dir, no coneixes interlocutors, ningú parla... I la societat civil no aprovaria, potser. La societat civil tampoc. Penso que ens exigim poc, ens conformem massa. Bueno, estan allà, bueno, no ha passat res, bueno... Hauríem d'anar per nota tots plegats, no? Ens hauríem de posar les piles. Nani Rodríguez ha estat professora, ara ja jubilada, 18 anys de professora a la Universitat de Rovira i Virgili. La seva tesi doctoral, que no ho hem dit al principi, es titula Comunicació de risc i estudi del cas als polígons químics espanyols. És d'alguna manera la culminació de la seva experiència professional. Ha estat professora de comunicació, ara és doctora en comunicació en risc de comunicació de crisi per la Universitat Rovira i Virgili, i avui ha estat la convidada del programa recordant aquest 2è aniversari de l'accident tràgic d'Icoxe. Nani Rodríguez, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a la Nani Rodríguez, avui la convidada al Bon Dia Tarragona.